Hola, sóc jo. Sóc tu. Sóc amb qui més disfrutes, amb qui més viu et sents. Amb mi, connectes amb tu. Jo sempre sento el teu batec, però i tu? T'has parat a escoltar el meu? Sóc qui sempre t'ho ha donat tot a canvi de res. Però creu-me, això no va bé. Només et demano respecte. Et demano que em cuidis, com jo faig amb tu. Al cap i a la fi, jo sóc part de tu, i tu ets part de mi. Ens necessitem. Ens donem la vida, però també ens l'estem prenent. I si bateguem junts? Sóc el teu respirar. Sóc el teu bategar. Sóc jo, el Pirineu.